Hola, bona tarda. Com sempre, gràcies per la presència i com sempre esperem que ens tornem a veure demà, demà passat i fins i tot diumenge, perquè aquest és el tret de sortida de la Magna Celebratio, que ha arribat ni més ni menys que a la seva edició número 18, que em sembla que és dir molt i que podem estar contents de retrobar-nos i de poder durant 18 anys seguits anar oferint aquesta activitat, que és una de les, potser la més important que fem, de divulgació del món romà, adreçada a famílies. Ai, no sé què està passant. Bé, els presento a les persones que ens acompanyaran avui, que faran una introducció dintre d'un tema que en diem, on han dit ells, ecologia en zero. Aquestes persones són d'una banda el doctor Jordi Catalán. Ell és llicenciat en Biologia l'any 1987 per la Universitat de Barcelona i després també s'hi va doctorar. Va estar treballant un temps, va fer docència durant un temps en el Departament d'Ecologia, va ser director del Centre d'Investigacions d'Alta Muntanya, és autor de diferents publicacions especialitzades i actualment, i concretament des de l'any 2001, és professor de recerca al Consell Superior d'Investigacions Científiques i també és investigador del Centre d'Investigació Ecològica i Aplicacions Forestals. Ell ens parlarà sobretot del tema de la climatologia. L'acompanya Enric Canet, ell és llicenciat en Ciències Biològiques per la Universitat de Barcelona, s'ha dedicat molt al tema de l'educació mediambiental i a l'estudi del medi natural, sobretot especialitzat en temes marins. Va treballar durant 20 anys a l'Escola del Mar, Centre d'Estudis de Marina d'aquí de Badalona, que és un centre que va dirigir, a més, durant 6 anys. També és autor de diverses publicacions especialitzades en els temes que he esmentat i actualment és el cap del Departament d'Educació Ambiental de l'Ajuntament de Badalona. Ell ens parlarà sobretot del tema de l'ecosistema marí. La xerrada, les intervencions funcionaran de la manera següent. Intervindrà primer el senyor Catalán, després el senyor Canet, us va bé que torna, sí? I després, quan hagi fet les seves breus intervencions, pujarà una companya nostra, la Clara Forn, arqueòloga d'aquí del museu, i farem un petit, ella dirigirà o coordinarà un petit debat i també hi haurà una estona perquè puguin vostès expressar les seves preguntes sobre el tema, que jo crec que és un tema molt innovador, que aquí no n'hem tractat mai. De fet, el senyor Catalán, el doctor Catalán, és la primera vegada que ens visita, no així l'Enric Canet, que ja altres vegades ens ha col·laborat, però crec que és un tema que, per la novetat que representa, segurament ens suscitarà i ens mourà diversos interrogants. Moltes gràcies i espero que demà ens tornem a veure. Gràcies. Ara ja funciona el micro, sí. Bona tarda. Com us ha comentat la directora en la introducció, doncs parlarem del clima, que al temps dels romans, des d'una vessant naturalista, diguéssim, el clima molts cops s'intueix a partir de la documentació existent, a més. Però, clar, a vegades aquestes interpretacions depenen de l'impacte del clima més que el clima mateix o de l'impacte en la societat. Les darreres dècades, sobretot la darrera dècada, s'ha pogut desenvolupar tècniques que es pot esbrinar les condicions climàtiques directament i s'ha anat reconstruint el passat, entre ells els dels romans, que seria un cas particular. Bé, com sabeu, el nostre planeta és afortunat perquè està a una distància correcta del Sol i això permet que tingui una atmosfera i que tingui aigua, i aquesta atmosfera i aquesta aigua és el que reparteix la influència solar en el planeta a través del conjunt, ja que hi ha parts que s'escalfen més que d'altres i això genera unes desigualtats de calor i s'han de compensar. Al tenir rotació a la Terra, aquest transport dels tròpics als pols, que seria, diguéssim, en línia recta, la rotació la distorsiona i s'organitza uns fluxos molt complexos que fan que localment el clima, la meteorologia, variï molt, com estem experimentant contínuament nosaltres al llarg de la nostra vida. Aquesta
aquesta diferència entre meteorologia, el temps que experimentem en un moment instantani, i el clima és simplement una qüestió estadística. El clima seria l'estadística d'un temps llarg o suficientment llarg de les fluctuacions meteorològiques i que oficialment o habitualment es consideren 30 anys. Però això és un conveni com qualsevol altre. Quan es tira enrere, aquests 30 anys es fan curts. I llavors les estadístiques es van canviant i habitualment es fan amb 50 anys o a vegades inclús 200 anys, i veureu que el que s'expressa normalment és les anomalies, les diferències respecte a un moment donat. Aquest període donat tradicionalment era des del 1961 al 1990, l'estadística d'aquest període, però amb la necessitat d'anar tirant enrere i dels canvis climàtics això ha anat variant i depèn dels casos, ja es pren per referència un període o un altre o inclús períodes de 200 anys. Però en tot cas, la majoria de gràfics que mostraré indiquen anomalies respecte a un zero, que aquest zero seria l'estadística al moment donat. Com a tota estadística hi ha unes mitjanes i després hi ha una variació al voltant d'aquestes mitjanes. La variació a vegades és cíclica, que seria l'estacionalitat, i aquesta variació també és una part dels canvis climàtics. A vegades potser la mitjana no canvia, però sí que canvia la variació. En altres casos el que produeix efectes o impactes en la natura o en la societat són els extrems, no els valors mitjans, sinó esdeveniments molt poc probables però que passen de tant en tant. Això, sobretot, les inundacions o les sequeres seria el que té més repercussió. Cal tenir en compte que quan anem ara tot això ho podem registrar i sabem els litres i la temperatura i tot el que gira, però d'això fa molt poc temps que es pot fer. Amb precisió es fa potser el darrer segle i tirar llarg 200, 300 anys, estirar molt, però tot després aquests paràmetres climàtics, les temperatures, les precipitacions, els vents, s'han d'inferir a través d'indicadors. Aquests indicadors en l'argot dels paleoclimatòlegs els diuen proxis, i un proxi pot ser des de la composició del pol·len, depositat al fons dels llacs o al fons del mar, per exemple, que com sabeu la composició de la vegetació varia amb el clima, o coses més sofisticades com isòtops radioactius que es formen en funció dels rajos còsmics i la radiació solar que arriba. I aquests isòtops s'acumulen en els troncs dels arbres o en el gel de Groenlàndia i també es poden estudiar per reconstruir el clima. Bé, potser ha estat una introducció massa llarga, pels 20 minuts, però vaja, ja miraré d'accelerar, estic acostumat a xerrar massa. Com es produeix el canvi climàtic? Doncs bàsicament el clima consisteix que arriba una radiació i s'emet una radiació per part del planeta i quan són iguals la temperatura es manté. Si la radiació que arriba és més alta que la que s'emet, la Terra s'escalfa. Per compensar això, la radiació que s'emet sempre en una llarga és en funció de la temperatura del cos, en aquest cas el cos seria la Terra, i el que passa és que entre aquesta arribada i aquesta emissió hi ha l'atmosfera per entremig, de manera que la composició d'aquesta atmosfera condiciona els fluxos de gasos amunt i avall, els fluxos radiactius amunt i avall, els fluxos d'energia amunt i avall. Bé, si canvia la radiació solar que arriba o canvia la composició de l'atmosfera, doncs varia el clima. A més, això es complica si canvien les maneres en què redistribueix el clima pel món. El principal procés amb això és la circulació dels oceans, que redistribueixen a llarg termini el calor o les diferències de calor en el planeta. A escales grans,
però no molt grans, però escales grans, molt grans seria l'evolució del Sol, no? Però escales que el Sol més o menys està constant, podem considerar que està constant, però que el clima de la Terra pot variar molt, doncs uns quants milers, bastants milers o uns quants milions d'anys. Bàsicament el que fa variar la radiació que arriba és els canvis en la trajectòria de la Terra al voltant del Sol, si està més centrat o és més excèntric. Després la inclinació del planeta, si està més inclinat o menys. I després com aquesta inclinació s'ajusta a la rotació de la Terra, que pot estar ajustat així per fora o ajustat per dintre. Aquests tres canvis presenten un cicle regulars, el de l'excentricitat, que seria si és més rodó o més el·líptica la trajectòria, és d'uns 100.000 anys. Després els altres són d'uns 41.000 anys, i després n'hi ha uns dels més curts, d'uns pocs milers d'anys. Això varia, 21, 19... El que passa és que aquests moments d'oscil·lació es solapen entre ells, i després els efectes d'aquesta arribada de la radiació, com són diferents, també s'amplifiquen en forma de temperatura de manera diferent. Bé, això fa que al llarg d'aquests períodes de forces milers d'anys la Terra vagi experimentant uns períodes de temperatura molt alta o més baixa. Ja sabeu, una sèrie de glaciacions o uns períodes interglacials en el que estaríem ara, que seria el gràfic de baix. Això com ho podem fer així? No sé si ho veieu bé. Això deu tindre un tema. Veieu aquí, això que puja i baixa, això serien 400.000 anys. Doncs aquesta seria la darrera glaciació, va tindre els màxims fa uns 120.000 anys, i després un màxim de calor va anar baixant, es va anar refredant, i després, des de fa uns 11.000 anys, va acabar, estem en un període interglacial que s'anomena l'Holocè. I a dintre de l'Holocè, que són bàsicament els darrers 11.000 anys o 10.000 anys, doncs és on s'ha donat la història, diguéssim, de la humanitat. I dintre d'aquesta història, doncs els romans s'agafen aquesta part particular. Això es fa servir la unitat als anys abans d'ara, i a l'ara, amb aquesta terminologia, és el 1950, és a dir, és una ara de fa uns quants anys. A vegades diuen ara del 2000, però el tradicional és el 1950. Llavors, quan diuen anys abans d'ara, es refereixen a anys abans del 1950. Llavors, 2.000 anys abans d'ara serien més o menys els romans, centraríem els romans. En aquest període interglacial, el moment òptim, això són dues reconstruccions, unes amb pol·len i altres amb unes algues que es diuen diatomees, en un llac dels Pirineus, en un estany dels Pirineus. Això seria la temperatura d'estiu i això la temperatura d'hivern. Doncs l'òptim climàtic és de fa uns 8.000 anys. Com veieu, hi ha molta incertesa, perquè això és el mateix lloc fet amb dues tècniques diferents. Al fer-ho en proxis, amb aproximacions, clar, això implica posar-hi un model a darrere de la interpretació d'aquest pròxim. I això implica que, segons qui fa servir, surt una cosa o surt una altra. Però, si prescindim del detall, doncs està clar que aquí feia molta més calor que aquí. A l'estiu i els hiverns eren més freds que aquí. Clar, l'època romana ja és molt semblant a la nostra, estaríem per aquí. I poc diferenciada de períodes històrics, però sí que era una mica més càlida, i encara hi ha això que es diu continentalitat, que seria la diferència entre hivern i estiu. Aquí n'hi havia molta. Llavors, una de les conseqüències d'això, per exemple,
és el canvi de la vegetació. El paisatge mediterrani tal com el coneixem ara, o dels Pirineus, el de Badalona, quan hi havia paisatge natural i de tot arreu, no és més antic de fa uns 4.500 anys. Aquí, al voltant de fa 6.000 anys, va canviar tot el paisatge europeu, perquè el canvi va ser radical. Els canvis són paulatins, però normalment després en la vegetació reflecteixen de cop. Hi ha una transició que passa molt ràpida i després es torna a una situació bastant estable. Això, doncs, resumint, diria que seríem una situació semblant a la d'ara, una mica més calenta i una mica més plujosa. De fet, estaven força bé els romans en aquest sentit climàtic. Aquest canvi que dic a Europa del paisatge passa al mateix moment que s'edifica el Sahara. El desert del Sahara s'ha anat encongint i estirant, fluctuant, i en aquest període de fa uns 8.000 anys pràcticament no existia, tot era salat. I de fet, progressivament es va tornar més àrid i més desèrtic, i això d'aquí són uns sediments lacustres de fa uns 5.000 anys, i això són uns grafismes o unes figures en coves que ara al mig del desert que mostren que tenien ramaderia. Per tant, els romans els hem de veure amb aquesta transició d'un ambient de sabana al nord d'Àfrica i progressivament cap a un ambient més àrid. Però ells encara van agafar, diguéssim, una bona part d'un cert òptim en les condicions de tot el que és Àfrica del Nord, de manera que no es veu pràcticament. I aquí hi ha un mapa de la Mediterrània, però jo no sé si vosaltres el veieu, jo no el veig. Hi ha unes ratlles fines, no es veuen. Això és la península Ibèrica, i aquí hi ha la Mediterrània, el nord d'Àfrica, Cartago, Petra, Palmira, això és el Nil, i això Grècia, i aquí hi ha Roma. Això simplement per mostrar com han canviat les condicions en aquest cas ja des de l'època dels romans. Tot el verd seria, per exemple, llocs que hi havia bosc, el groc aquest xungo seria llocs que hi havia vegetació arbustiva, encara són deserts. Aquests dos punts d'aquí eren llocs que hi havia elefants, però de manera natural. I després, doncs, aquests llocs d'aquí hi ha ponts sobre rius que ara estan secs. Hem d'imaginar, doncs, el període romà i de l'imperi romà amb un clima molt millor del d'ara, amb el perímetre circummediterrani. I l'altre aspecte d'aquest imperi, que permetia també una certa estabilitat en les collites a nivell d'imperi, és que la variació climàtica de cada un d'aquests punts està afectada per diferents oscil·lacions de l'atmosfera. En aquests moviments de la Terra per reorganitzar la distribució del calor, que són molt caòtics, però mantenen una certa regularitat. Sempre parlen de l'anticicló de les Açores i aquestes coses, que són punts on el clima s'organitza d'una determinada manera. I la variació en aquests punts, en aquests se'n diuen oscil·ladors, és el que introdueix els canvis. Per exemple, la península Ibèrica és l'oscil·lació de l'Atlàntic Nord i segons com estan les pressions en aquesta zona, l'aigua va cap al nord, de França en amunt, per dir-ho així, i segons com oscil·la ens baixa i ens afecta i ens porta pluges aquí. De manera que normalment quan aquí fa mal temps, o fa bon temps, ara seria bon temps si plogués,
doncs més al nord hi ha sequera i a l'inrevés. Per tant, aquesta part d'aquí, inclús Itàlia, la controlen aquests fenòmens en l'Atlàntic. En canvi, aquesta part d'aquí de l'imperi el controlaria les oscil·lacions entre el mar Càspig i la part àrtica, i per tant, diguéssim, aquí podia fer una mena de temps, però aquí feia una mena de temps molt diferent. I aquesta part d'aquí del Nil, on treien grans collites, estava bé, diguéssim, d'Etiòpia i del Sudan, i està controlada per les oscil·lacions climàtiques de l'Índic. Per tant, en l'imperi teníem com 3 grans factors, com a mínim, que oscil·laven climàticament diferent, i això permetia que a vegades, quan no hi havia collites en una banda, n'hi havia a l'altra. Això implica, per aprofitar-ho, una gran organització de transport. Si no tens organització de transport, això no et serveix res. Però si tens una organització de transport, això pot ser molt útil. Dit això, la resta són curiositats que potser poden anar sortint més amb el diàleg. Em sap greu que es veu fatal, això. En l'original es veu molt bé. Com us deia, les variacions aquestes d'escala de milers d'anys, doncs estem en un tram determinat i que és més o menys constant. Després hi ha unes fluctuacions en la radiació solar que ens arriba, que estan relacionades amb el que s'anomenen les taques solars. No sé, sentit parlar, les reaccions que es produeixen en el Sol a vegades tenen més intensitat i a vegades menys, i quan tenen molta intensitat produeixen unes taques. Llavors, segons hi hagi més taques d'aquestes o menys, això des de l'antiguitat ja es coneix, doncs fa més calor o fa més fred. Si n'hi ha poc, es fa fred. Bé, això són estimes amb isòtops, aquests que us deia que es formen a l'atmosfera quan arriba la radiació, i bàsicament això seria 400 anys abans de la nostra era, i això 700. Per tant, el període, diguéssim, d'esplendor romà estaria aquí al mig, i són períodes molt febles de variació en la radiació que arriba. Per tant, el clima era excepcionalment estable respecte a altres moments històrics, inclús el present. Això són dues estimes diferents d'allò que us deia. En teoria és el mateix, però ja veieu que és diferent. El que es veu més clar és al començament i al final, que són períodes de molt baixa radiació, és a dir, aquí tindríem hiverns forts, i després també coincideixen amb alguns pics, per exemple, al voltant de l'any 100. I les altres fonts de variació climàtica, com he comentat abans, és la composició de l'atmosfera. I una de les coses que naturalment fa canviar més la composició de l'atmosfera són els volcans. Volcans amb les seves emissions el que introdueixen és com una mena diguéssim aquí de persiana o de cortina que fa rebotar la radiació que ens arriba del Sol i la retorna, i també condiciona la propagació de l'emissió de la Terra. Per tant, els volcans normalment coincideixen en períodes de refredament, i penseu que refredament a gran escala implica menys circulació d'aigua en l'atmosfera. I si hi ha menys aigua circulant, plou menys, i això implica aridesa. És a dir, molt sovint el fred i l'aridesa de forma natural van junts. Encara que potser sigui una mica contraintuitiu. Tot i així, el període romà també va ser molt estable en volcans. Aquí es llegeixen els anys. Això seria de menys 500 i els 500. I aquí el període, fixeu, en general és més baix, excepte aquest pic d'aquí. Aquest pic d'aquí, diguéssim, és una mica anecdòtic. El vulcanisme n'hi va haver poc i, per tant, el clima en general va ser estable. El que passa és que aquesta anècdota, clar, va tenir la seva transcendència
sé, això és collita meva, no sé si de veritat o no, però coincideix amb una erupció a l'any menys 43 abans de Crist, i és el canvi de la república cap a l'imperi, i aquells, perdoneu si dic alguna bestiesa, aquells períodes, maten a Juli Cèsar i tot plegat, també coincideix amb un període d'inestabilitat per problemes de subministrament, per uns anys de sequera i de fred i de mal temps, que no duren gaire, però suficient perquè es revolti el sistema contra el govern. De manera que, no sé qui va matar Juli Cèsar, però això va ser una mica més tard, em sembla que ja estava mort aquí, però va ser pràcticament al mateix moment. Això ho he posat perquè, clar, el vulcanisme té la gràcia que quan cada volcà emet les cendres amb una composició determinada i es pot identificar l'origen. I aquest vulcanisme que va afectar tota la Mediterrània, sobretot no tant Roma com al voltant de l'imperi, en aquell temps de la república, venia d'Alaska, era un volcà d'Alaska. Per tant, això no era l'Etna ni era cap volcà proper a dintre l'imperi romà, sinó que era un volcà, diguéssim, fora del món. Això es podia interpretar ben bé que eren els déus que estaven aquí fent coses estranyes amb el clima o el govern. Bé, com van comentar, clar, això d'afectar l'atmosfera ara en som mestres i el precedent segurament serien els romans. La mineria romana produïa molta contaminació atmosfèrica i els primers registres, diguéssim, fora del lloc on ja es produeix la mineria, és a dir, una contaminació a llarga distància que en aquest cas sobretot ha quedat reflectida en els estanys els sediments dels estanys nòrdics, el produeixen els romans. I això són diferents punts que s'han constatat aquests efectes de contaminació atmosfèrica per plom sobretot i mercuri en alguns casos, però el més espectacular és el plom per la manera que tenien de fer la mineria, que potser després alguns l'expliquen més capacitat que jo. Un dels exemples, en aquest cas, l'efecte romà després continua amb el període romà, no sé si d'aquí els visigots, no sé qui li tocava allí. És una mineria que comença amb els romans i té un pic una mica abans de l'edat mitjana o començament i després va baixant i aquesta mineria ha continuat fins pràcticament no va arribar al 2000 però el 1990 sí que encara existia i eren una mina propera en aquest punt. Això és un estany dels Pirineus i la mineria estava molt a prop, per tant era una contaminació local, no a llarga distància com els que he comentat abans, però ja posa en evidència aquesta influència en l'atmosfera per activitats humanes a una escala, diguéssim, molt particular. I ja per acabar, que segur que a mi es fes massa, també deu ser, potser és coincidència, no? Un dels debats és fins a quin punt el clima influeix en les societats, no? Ara hi ha més acceptació d'això, en el passat hi havia certa reticència a dependre de les fluctuacions d'una cosa que no controlàvem i jo crec que en el món acadèmic era bastant reticent, l'acadèmic diguéssim de lletres, era bastant reticent a acceptar aquests efectes del clima. Però és curiós que molts casos coincideixen. I al final del període, diguéssim, de l'imperi romà, o sigui, a partir del segle III i el segle IV i el segle V, es va espatllant el clima romà, va fluctuant, cada cop augmenten més les inestabilitats, algunes sequeres al centre d'Euràsia,
més fred en el nord, més inestabilitats en general, i això s'acumula. I un dels episodis ja més dramàtics passa cap a l'any 536, sembla que no és aquí, que correspondria, això seria fluctuacions de la temperatura amb els darrers 2.000 anys. En aquest cas nosaltres estaríem aquí perquè ja es contempla l'escalfament recent, no? I com sabeu, entre el segle XV i el segle XIX hi va haver un període molt fred que li van dir la petita edat del gel, que era degut a això, en bona part, a l'absència de taques solars. I ara fa poc es va començar a veure que hi havia un període que a vegades inclús hi ha parts del món que era més dràstic, més fred i més sec, que correspon al que us deia, això del segle VI. I se li ha anomenat, en anglès, la petita edat del gel es coneix com LIA, no? Little Ice Age, i ara, com a l'antiguitat, no? La petita edat del gel de l'antiguitat, l'hem posat l'acrònim aquest en anglès, la LIA, que a mi fa gràcia, és un acudit dolent, no? Però diguéssim, els romans van acabar perquè algú la va liar. Molt bé, doncs, això és tot per introduir el tema, i si després en el col·loqui ja podem desenvolupar més coses. Espero no haver-me allargat massa. Gràcies. Bona tarda i volia agrair al Museu de Badalona per haver-me convidat a parlar d'alguna manera, com diu el títol, com era el mar Mediterrani i l'època romana. És a dir, com els romans veien el mar i com aquesta manera, com ells, amb les seves representacions gràfiques a través dels mosaics, els frescos i els textos que ens han arribat, doncs com nosaltres ens podem fer una idea de com era el mar Mediterrani en aquella època, i veurem si aquesta idea que ens podem fer d'aquesta manera encaixa amb el que ens ha explicat en Jordi, i així comencem. Bé, la cultura romana, doncs, seguint la tradició grega i com totes les cultures de l'antiguitat, són cultures que van néixer vinculades al mar. De fet, Roma comença a expandir-se quan surten de la ciutat de Roma i comencen a conquerir territoris del Mediterrani, començant per les guerres púniques i amb l'expansió de l'imperi. Un cop Roma domina el mar, recuperant la tradició grega, la societat romana sent una fascinació pels temes marins, pels peixos, pel mar, etc. A mesura que Roma va guanyant protagonisme i poder sobre el Mediterrani, anem veient que a l'art romà i a les cases van apareixent cada cop més sovint figures, imatges de peixos, de crustacis, imatges que representen escenes marines, de pesca, etc. Per tant, aquesta fascinació que he comentat abans, la podem comprovar. A més, també els romans, el peix era un luxe, era un producte de luxe que pràcticament només el podien consumir les famílies més riques, i a partir de tot això el que apareixen són textos de cuina, el
més conegut és el de la Pisi, que em penso que es deia Rei Coquinària, si no m'equivoco, i després també fins i tot hi havia autors de l'època de la República, com el Quinteni, que fins i tot escrivia i parlava de gastronomia en vers i tot. I en aquests llibres el peix adquireix un protagonisme especial. Llavors, aquí comencen a aparèixer noms de peixos que ens estan dient ja quines espècies en el Mediterrani en aquell moment estaven consumint els romans. I moltes d'aquestes espècies, evidentment, encara hi són. Tot això va evolucionant a mesura que l'imperi es va desenvolupant i al final de l'imperi trobem en els mosaics, en els frescos, representacions de fauna marina que són realment espectaculars, amb un realisme increïble. En molts mosaics podem identificar perfectament quina espècie és el peix, fins i tot podem saber detalls de si és un mascle, una femella, si és un peix fins i tot que l'han dibuixat mort o si és un peix que l'han representat viu en el seu ambient. Per tant, realment és espectacular veure un mosaic d'aquests. De fet, a mi aquest tema una mica el tracto perquè a mi és una cosa que em va impressionar molt de petit quan vaig veure el mosaic dels peixos Empúries i a partir d'aquí he anat una mica burxant el tema. Bé, una mica com a contraposició, un cop entrem a l'edat mitjana, les representacions d'animals marins, una mica per comparar, així com els romans feien representacions molt fidels a la realitat, quan mirem imatges de l'edat mitjana que representen peixos o animals marins, canvia totalment el tema, no? Aquí els animals marins es representen com a éssers llunyans, éssers fantàstics, molts d'aquests peixos són imaginaris, estan fets en trossos d'altres éssers vius, per tant, la concepció del món realment canvia d'una manera radical. Fins i tot amb il·lustracions del segle XVIII, ja hem passat, ja estem molt lluny de l'edat mitjana, les il·lustracions que trobem en els primers llibres de la il·lustració o potser del Renaixement, com el cas del Rondelet, són imatges de peixos que són peixos que estan morts, alguns peixos devien tenir molt de temps ja fora de l'aigua i costa molt de reconèixer l'espècie. És a dir, encara no havien aconseguit la perfecció que a l'època romana s'aconseguia amb els mosaics romans, per exemple. Però bé, una mica les preguntes que ens hem de fer a l'hora de parlar d'aquest tema és això, no? Quina percepció tenien els romans del mar i de la fauna marina, si hi havia les mateixes espècies d'animals marins que tenim ara al nostre mar, al Mediterrani, com era el clima i el mar Mediterrani en l'època romana, això ja ens ho ha respost el Jordi, i veurem que realment el que veiem en els mosaics i en els frescos romans encaixa perfectament amb les dades científiques que tenim sobre el clima en aquella època. I també, exacte, segons les espècies marines que veiem representades en els frescos i en els mosaics romans, si podem deduir el clima, si trobem espècies que trobem amb aigües calentes o espècies que són més pròpies d'una època de fred, de petita glaciació. I una mica, mirant el passat, veient una mica d'on venia aquesta admiració dels romans pel mar, ve de molt antic. De fet, començant per la cultura minoica, trobem moltes representacions d'animals marins, sobretot els dofins. Els dofins són presents, aquests són dels frescos del Palau de Cnossos, però també a Crotiri, el que ara és Santorini, també hi ha frescos que surten representacions d'animals marins. Els dofins eren per ells molt importants perquè quan navegaven amb els vaixells, eren cultures molt marítimes, els dofins sempre els acompanyaven i d'alguna manera era un bon presagi per la navegació i estava considerat com un animal que portava bona sort. També hi ha un peix que surt bastant representat sempre, que aquí costa una mica d'identificar, però si ens anem aquí he posat el dofí llistat, que és el més freqüent al Mediterrani.
Si ens anem a Cotidi, que és la mateixa cultura, seria el que ara és Santorini, ho he dit abans, aquí tenim un fresc que penso que està al Museu d'Atenes, ara mateix, aquest fresc. Hi ha un pescador amb uns peixos. Aquests peixos, tal com estan representats ara, es poden identificar perfectament. És un peix que aquí a Catalunya no és gaire conegut, no es consumeix gaire, però a Mallorca és un peix molt apreciat, que és la llampuga. No sé si algú n'ha sentit parlar. I com podeu veure, amb imatges reals de llampugues, és un peix que es pot perfectament identificar. No hi ha dubte que són llampugues. Per tant, els gustos gastronòmics també eren els mateixos que els que tenim ara. També, més endavant, la cultura minoica va donar pas... Per cert, la cultura minoica va desaparèixer per una erupció volcànica. Però en el continent, a la part ja de terra ferma, va néixer la cultura micènica, que de fet era una mena de continuació de la cultura minoica, perquè estaven molt ben comunicats per mar, i a la cultura micènica hi trobem un animal marí que de manera obsessiva apareix a la ceràmica, que són els pops. Si aneu al Museu d'Atenes, que allà tenen tot el museu de Micenes, veureu que tota la ceràmica està plena de pops. Totes les formes, colors, representacions. Hi ha una evolució també. Primer comença un pop una mica més realista, llavors acaben fent pops més abstractes. És a dir, és una cultura que tenia una fixació, potser era una font d'aliment important, perquè en el mar Egeu el pop és molt abundant i, per exemple, si aneu a Grècia veureu que el pop a la gastronomia continua sent un plat molt apreciat i que te l'ofereixen a qualsevol lloc. I ja més endavant, ja a la península itàlica, sobre el que antigament es deia la Magna Grècia, perquè era una zona que estava encara colonitzada pels grecs, abans que els romans s'expandissin cap al sud, hi trobem unes representacions ja molt realistes d'animals marins, amb el que es coneixen amb els plats de peix. Són uns plats molt peculiars que s'utilitzaven per posar el peix. A més, fixeu-vos que tenen com una depressió, diguéssim, al mig, que el que feia aquesta depressió era que posaven el peix, tot el suc que deixava anar quedava allà sota i així el peix quedava més sec, diguéssim, no quedava allà ficat entre el suc. Llavors aquí hi trobem ja peixos que es poden identificar també perfectament. Per exemple, aquí tenim la rata, que és un peix que aquí a Badalona és molt freqüent, és un peix de sorra que es fa servir per fer sopa. Aquí en veiem una representació d'una rata que es pot identificar perfectament. Un altre peix també molt freqüent aquí al Mediterrani, que és el serrà, la vaca serrana en aquest cas, també és un peix que el veiem perfectament representat aquí. El podem identificar perfectament, fins i tot aquests dibuixos que tenen el que és la cara del peix. Un cap-roig, una rascassa, aquí en teniu una, també molt ben representada. Una variada, que és una espècie de sard, també molt freqüent, aquí a Badalona, si us que passeu pel pont del Petroli, veureu a centenars, la teniu aquí perfectament representada, amb aquestes ratlles de color negre. De fet, els biòlegs, quan fem fitxes perquè la gent pugui identificar peixos de manera ràpida, utilitzem els mateixos grafismes que utilitzaven els grecs de la Magna Grècia fa molts anys. Un altre animal que també apareix de manera constant, també a la cultura grega, però també a la cultura romana, i com hem vist abans a la cultura micènica, és el pop. El pop és un animal que continua siguent vigent i ara torna a estar de moda. Bé, repassant una mica, l'imperi romà abasta tot l'àmbit mediterrani i tenia influència de la cultura grega, que és la que va donar-los tota aquesta manera d'entendre el mar i d'entendre la vida marina i la gastronomia, per dir-ho d'alguna manera. Roma, dels primers anys, era una societat molt de terra endins, però l'expansió de l'imperi va obligar a
es morissin al mar. La gastronomia, ja ho he comentat abans, era molt important. Menjar peix era una demostració de riquesa. Estaven fins i tot les famílies més riques per tenir peix fresc a l'abast. Moltes famílies es feien basses, es feien piscines que estaven comunicades amb el mar i allà anaven ficant peix viu per poder-lo tenir sempre per menjar, perquè ho feien un banquet. Fins aquí arribava una mica el refinament en aquest aspecte. Com he dit abans, les representacions de fauna marina més significatives són els mosaics i els frescos. Bàsicament, la xerrada que us faig està basada en això, en la interpretació d'aquests mosaics i d'aquests frescos. Pel que fa als mosaics, això, trobem mosaics que representen els animals marins de manera molt esquemàtica, ja veureu algun exemple, que costa una mica d'identificar, però, en canvi, trobem mosaics, sobretot els que en diuen hel·lenista, d'inspiració hel·lenística, que els peixos surten d'una manera molt realista. De fet, jo he vist guies de peixos editades al segle XX, que els peixos no estan tan ben dibuixats com en alguns mosaics romans. Bé, això ens demostra una cosa, que tenien un gran coneixement de la fauna marina i sabien com eren els peixos en el seu medi. És a dir, jo no sé si els romans tenien ulleres de capussa, però ho sembla. Jo crec que en tenien, alguna cosa havien inventat. Potser ho havien inventat els grecs. Per què? Perquè hi ha molts peixos que quan es moren, quan estan a la peixateria, la seva lliurea, el color que tenen i el seu aspecte no té res a veure amb el peix quan està sota l'aigua i està viu. I en aquests mosaics romans i frescos veiem peixos que estan nedant i que tenen el color que tenen quan estan vius a sota l'aigua. Per tant, tenien un coneixement molt profund de com era un peix en el fons del mar. I després les recreacions de paisatges submarins o d'una llagosta tal com s'està movent a sota l'aigua, per exemple, doncs també són molt fidels a la realitat. No són llagostes que estan mortes, que estan espaterrades sobre un plat, sinó que són llagostes vives, així de clar. I també aquí poso que representen escenes de natura viva, com també trobem frescos, sobretot, que representen escenes de natura morta, és a dir, peixos que estan emplatats o que estan cuinats, o fins i tot hi ha un mosaic que ja es veuen peixos que ja estan menjats, que estan allà a trossos, ja les espines, el cap, etc. Les espècies que, evidentment, representades són animals de poca fondària, perquè, clar, nosaltres ara mengem molt de peix que s'està pescant amb arrossegall a grans fondàries. La gamba d'Arenys o de Palamós pensem que s'està pescant a 600-800 metres de fondària. En canvi, els romans no accedien a aquesta fondària. Quan trobem una representació d'una gamba amb un mosaic romà, no és una gamba, és un llagostí. Els romans menjaven llagostins. Per què? Perquè els llagostins els trobem aquí, a la platja de Badalona, a pocs metres de fondària. Per tant, pescaven llagostins. És el que coneixien com a gamba ells, per dir-ho d'alguna manera. I, a part d'això, quan comencem a mirar mosaics i representacions de fauna marina romana, hi havia algunes espècies que d'alguna manera obsessiva es van repetint, van sortint. I alguns peixos, jo crec que alguns més per alguna propietat que tenien ja més enllà de la gastronomia, ja ho comentarem, i alguns que realment era un peix que els agradava molt menjar. Llavors, les espècies més destacades són el moll, el roger, que és un peix que encara està molt valorat, és un peix que surt tot arreu. Aquí a Badalona també ens han sortit molls, com un mosaic. La vaca tremolosa, que ja veureu el que és una rajada que es caracteritza perquè produeix, quan se sent amenaçada o quan caça, fa descàrregues elèctriques. És un peix que aquí a Badalona és molt freqüent, es pot veure sobretot si us capbusseu de nit, i és un peix que surt molt aquest peix. I aquest peix, per menjar, potser no l'utilitzaven tant, però sí que aprofitaven aquesta característica de produir descàrregues elèctriques com a, per exemple, per curar o per intentar lleugir el reuma.
Bé, un altre peix que surt molt és la morena. És un peix que aquí a Catalunya no és molt apreciat gastronòmicament, en canvi a Menorca, per exemple, és un peix que està molt valorat. Doncs el llobarro també surt molt, un peix que també actualment encara consumim, i el pop. Aquestes espècies les veurem molt sovint, molt sovint. Bé, comencem per Badalona. Aquí tenim mosaics de Badalona que surt fauna marina, sota dels dofins, i aquí ja tenim un pop que a mi m'agrada molt, aquest pop, el trobo molt maco. Està desaprofitat aquest pop, perquè si veiem els dofins per tot arreu, per aquest pop tan simpàtic que tenim a Badalona, el tenim una mica abandonat, però bueno, el trobo molt maco aquest pop, la veritat. Bé, us he posat una mostra de mosaics i de frescos de Badalona on apareix fauna marina. Bàsicament són dofins, com podeu veure, a part del pop, però a les excavacions que es van fer al lateral de l'autopista, el lloc exactament com es diu? Sí, el lloc del lateral de l'autopista, els últims mosaics que han aparegut aquí a Badalona, va aparèixer penso que era una zona que hi havia com una capelleta, doncs un mosaic amb dos peixos que veiem aquí. I aquests dos peixos, d'una manera molt esquemàtica, però que es reconeixen perfectament, són dos molls que es miren un a l'altre. Un roger. És un peix que he comentat abans que es repeteix molt. Aquí el teniu, el moll. Aquest està mort, aquest és un moll de color vermell. Diuen roger perquè és de color vermell, però en realitat, quan està viu i està sota l'aigua, no és de color vermell, és de color groc, vermell i marró. És a dir, és un peix que té 3 bandes de color. A no ser que estigui espantat, llavors es posen vermells. Bé, aquí a Catalunya també tenim un mosaic que és que és espectacular, que és el mosaic dels peixos de la Pineda, que es va trobar a Tarragona, si no recordo malament, als anys 50, i que de fet és un mosaic molt gran, fa 28 metres quadrats, que no 30, als anys 30, mireu, i es va extreure als 60. El trobem ara a Tarragona. És un mosaic que se'n diu africà, que trobem molts peixos escampats per tot arreu, sense cap ordre. D'acord? I és molt gran, ja ho he dit abans, fa 28 metres quadrats, i hi trobem 47 figures, i s'hi poden identificar 21 espècies marines, que són molt esquemàtiques, algunes costen molt d'identificar, i el nom que se'ls hi ha donat, en molts casos, és dubtós. S'assemblen, però no estem segurs. Aquí teniu, clar, aquí passa el mateix que abans, que no es veia gaire bé, la imatge es veu molt més bé a l'ordinador, però aquí tenim molts peixos per tot arreu. Hi ha alguna espècie que la podem identificar, com per exemple això d'aquí, veieu això d'aquí? Per aquí en corre una altra. Això seria la vaca tremolosa, la rajada aquesta que produeix descàrregues elèctriques. Hi ha una escena que aquí no es veu bé, llàstima. Aquesta sí, que és un dofí que s'està menjant un calamar. Aquí hi ha una llagosta, hi ha un pop que està caçant una llagosta, és a dir, que aquí ja passen moltes coses en aquest mosaic. I una mica, identificant les espècies que hi ha, clar que no es veu, tot el que és així en blanc i negre queda difuminat, llàstima. Doncs aquí teniu una llista de totes les espècies que apareixen en aquest mosaic. Quan diem espàrids i similars, això d'aquí dalt, estem parlant de peix d'escata, mossart, una dorada, no es poden identificar, o s'identifiquen amb molt de dubte. En canvi, el moll del roger queda prou ben identificat, llàstima que no puguem aquí ara comparar-ho, perquè els números costen molt de veure. Surten llamàntols, que els podem diferenciar de la llagosta perquè tenen les pinces, les llagostes no tenen les pinces. Hi ha algun peix bastant curiós, com el corball de sorra, que sí que s'identifica bastant bé, que és aquest d'aquí seria, aquest, el 35. Bé, és un mosaic que realment
a mi m'aporta poca informació, només m'aporta, doncs sí, una diversitat d'espècies molt important, però en quant a espècies costa molt d'identificar-les. Aquí teniu, us he posat fotos del com és el peix en realitat. Això seria el corball de sorra, això seria el peix agulla que surt per un lloc, per aquí dalt, i la vaca tremolosa. Això és com és una vaca tremolosa. Aquesta és de Badalona, aquesta foto està feta a la platja de Badalona. Per tant, és un peix que aquí el podeu comparar. Veieu aquí, els punts aquests de color blau que tenen, aquí també surten representats a la imatge, vull dir que s'identifica perfectament en aquest cas. Si ens anem continuant el que és a Àfrica, també trobem mosaics que els peixos aquí es poden identificar perfectament. Ja tenen un detall que realment no posa de dubte a la classificació del peix. Aquí apareix la morena, com a peix que sempre surt, i el roger, el moll, que també sempre surt. Aquí fixeu-vos que el moll també l'han dibuixat amb les dues barbes que té sota, que utilitzen per remenar la sorra i anar traient els cucs que han enterrat a la sorra per alimentar-se. També veiem, per exemple, un crac ermità, una dorada, això podeu veure aquí. Aquest peix és una saupa, que serien aquests d'aquí, també és un peix que és molt freqüent. Un espet, que seria aquest peix d'aquí. Una merla, que és un peix de la família de la juliola, aquí en teniu una, són idèntics pràcticament, fins i tot han dibuixat aquests llavis carnosos que identifiquen el gènere, que són l'ordre, que són els làbrids, i finalment trobem la morena, que hem comentat abans, la dorada, que seria aquest d'aquí, morena, i fixeu-vos amb el crac ermità. Finalment hi ha un peix que és bastant curiós, que és aquest d'aquí. Aquest segurament no el coneixereu perquè no està aquí al Mediterrani occidental. Això és el peix lloro del Mediterrani, que el teniu aquí molt ben representat, és aquest d'aquí, són idèntics també, que és un peix que es troba només a la Mediterrània oriental. D'acord? Per tant, aquest mosaic, o el senyor que va fer el mosaic, doncs segurament provenia d'aquella zona i es va inspirar en aquest peix. És un peix que si aneu a Canàries li diuen vieja, i és un peix que allà es valora molt, es ven en qualsevol peixateria i els restaurants també el serveixen. Si aneu a la zona del Mediterrani oriental, al Peloponès, a Creta, si poseu les ulleres de capussar, les veureu, perquè és un peix que és molt freqüent. En canvi aquí no en veureu ningú. Un altre mosaic molt realista és el de Piombino, que és una ciutat que està a la costa d'Itàlia cap al nord, a la zona de la Toscana, on trobem també espècies molt realistes. Aquí teniu una rascassa perfectament representada. A més, en aquests apèndixs que tenen a sobre el cap, que només els pots veure quan estan a dintre l'aigua. Per tant, aquest peix està representant una rascassa a sota l'aigua. Un crac ermità sense closca, la rajada, fixeu-vos que també l'està representant quan està nedant. No és una rajada que està sobre un plat acabada de pescar, és una rajada que està viva, està aletejant a sota l'aigua. El llobarro, que seria aquest, això és un peix que trobem a qualsevol peixateria actualment. El cargol aquest que es diu peu de pelicà, que el teniu aquí molt ben representat. Això ho podeu trobar a la platja de Badalona, de vegades, és un temporal. I una mica ja per anar acabant, i cada cop perfeccionant més el tema, doncs ens anem a Pompeia, i aquí per mi trobem el mosaic més espectacular de fauna marina que es coneix, que és el mosaic de la Casa del Fauna de Pompeia. Aquest mosaic és un aquari, bàsicament. És un aquari, tots els peixos estan representats d'una manera molt realista,
insisteixo, hi ha guies de peixos que els peixos no estan tan ben representats com aquí, i també trobem escenes que també només una persona que ha vist un peix, que ho ha vist a sota l'aigua, com s'estan produint, és capaç de representar-ho, com és el cas d'aquest pop que està caçant una llagosta, per exemple. I això és veritat, és a dir, els pops, si tenen una llagosta, la cacen i se la mengen, s'alimenten de crustacis. Tenim peixos de fondària com els taurons, els gats, el gatvaire, la morena nedant, el llobarro, la lluerna, aquí hi ha de tot. El calamar també que està nedant. Tornem a trobar la vaca tremolosa, fixeu-vos. Aquí dalt tenim un llagostí. I aquí us he anat posant fotos de tots els peixos, tal com són, que apareixen al mosaic. I veureu que hi ha una diversitat espectacular. Ai, ostres. A mi ja no m'ha anat entrant. Mare de Déu. Bueno, més que res, una mica teniu la vaca tremolosa, que la teniu aquí, que ja la coneixem, la morena, que també corria per aquí, no sé si l'he posada, la llagosta, la lluerna, fixeu-vos, que és un peix que trobem a les peixateries, en teniu un aquí sota, es pot identificar perfectament. El roger també el trobem per aquí dalt, que està una mica esborrat, per aquí. La juliola, o donzella, que és un peix també molt freqüent, en teniu una aquí, que a més representa això, és un peix que el mascle i la femella són molt diferents, en aquest cas és un mascle, i aquí es pot identificar també perfectament com un mascle. El cargol punxenc també surt per aquí, el llagostí, que hem comentat abans, etc. És a dir, és increïble el realisme que tenien aquests mosaics. Aquí tenim la llista d'espècies, és a dir, que surten 18 espècies diferents, i una mica, doncs, ja per acabar i treure conclusions, ens anem altra vegada a Catalunya. I aquí teniu el mosaic dels peixos d'Empúries. Aquest mosaic és una llàstima perquè està incomplet. De fet, quan el van descobrir, feia de tapa d'un dipòsit. No estava en el lloc original. I a més en falta un bon tros. De fet, és un trosset d'aquest mosaic. Però aquest mosaic, primer, que és molt realista, és espectacular, es pot identificar perfectament tots els animals que hi surten, i a més aquí surt una espècie que, curiosament, amb tota la informació que he buscat d'aquest mosaic ningú ho comenta, no surt, és com si no existís. Hi ha un peix que aquí ningú l'ha vist. I que jo crec que és un peix que ens dona molta informació per tornar al que explicava el Jordi, el clima que hi havia a l'època romana. Bé, anem a veure. Aquí tenim la juliola, que la tenim aquí dalt, veieu? Un mascle, altra vegada. El cranc pelut, que és un cranc de roca que el trobem aquí, el veieu? Un nanfó, un nero, que el teniu perfectament representat. La morena, que el teniu a baix. La llagosta. La gambeta, que és el que té aquest ocell a la boca. I aquest ocell és un blauet, que és un ocell que és de color blau que caça gambetes, també el trobem a la costa. I finalment trobem aquest peix, que aquest és el peix invisible, que dic jo, que ningú el veu. El que passa que, malauradament, aquest peix el tenim aquí, que li falta el cap. Aquest peix és aquest peix. Aquí teniu les espècies. Bé, aquest peix que comento jo, el fadrí, en aquest cas és una femella, podem identificar també el sexe, mascles són molt diferents. Per què li dono tanta importància i per què em costa tant d'entendre que els arqueòlegs no li hagin donat gens d'importància? És un peix que, si vosaltres us haguéssiu capbussat aquí davant, a la costa catalana, fa 25-30 anys, no l'haguéssiu trobat.
En canvi, ara mateix és un peix que és molt freqüent. Si aquest estiu us poseu unes ulleres i aneu a capussar a qualsevol roca de Badalona, veureu que és un peix molt freqüent. És un peix molt bonic, de fet és el peix tropical de la Mediterrània, té uns colors espectaculars, les fotos no fan justícia, i és un peix que està associat a aigües calentes. És a dir, la pujada de temperatura que tenim actualment, i també la tenim en el mar, s'està reflectint en la fauna marina. I això és el que ha fet que aquest peix, les larves, quan han nascut, quan posen els ous planctònics, que el corrent marí els arrossega fins a tot els escampa per tot el Mediterrani, aquí, des de fa uns anys, dels anys 80, 84 o així, poden néixer i continuar creixent, i ara mateix aquí a la costa catalana és un peix que és molt abundant. Per tant, bàsicament, jo la conclusió que trec és que amb tots els peixos que hem vist i, sobretot, amb aquest peix, jo arribo a la conclusió que el clima que tenim ara mateix, o que hem tingut fins ara, perquè ara les coses sembla que tornen a canviar, s'assembla molt al clima que hi havia a l'època romana, almenys en quant a les condicions del mar. Tenim les mateixes espècies, ara estan entrant peixos d'aigua calenta que abans no veiem, o els veiem d'una manera molt escadossera, i que a més això ens ho permet confirmar perquè si tornem a mirar gravats o llibres de peixos del segle XV, del segle XVI, del segle XVIII, que ens parlen de peixos, sobretot hi ha un llibre del segle XVIII d'un naturalista català que està publicat pel Museu Marítim, les espècies que hi posa són espècies d'aigües més fredes, apareixen espècies d'aigües fredes de la fauna, diguéssim, més típica del mar del nord, que actualment no trobem. I que aquestes espècies tampoc apareixen en les representacions dels mosaics i dels frescos romans. Per tant, aquesta és una mica la meva conclusió i una mica la meva proposta també de discussió per continuar amb la sessió. I res més, moltes gràcies. Una cosa, un amic meu, un company de feina, ha estat a Pompeia fa poc i em va enviar aquesta foto, perquè ara tots els meus amics em van enviar fotos de mosaics i de frescos romans, vagin on vagin. Jo l'he buscat per internet, no l'he trobat. Dic, ui, això deu haver trobat fa poc. I aquí teniu una natura morta. Teniu les morenes acabades de pescar i els molls també pescats a punt per cuinar. Ja està, ara sí. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, sobretot perquè en alguns casos era una mica un repte gairebé parlar del món romà, quedàveu fora del vostre àmbit més directe, com peix fora de l'aigua, però per nosaltres també ho és, perquè aquesta Magna Celebratio la dediquem justament a la sostenibilitat i per nosaltres també és sortir de la nostra àrea de confort, en què ens manegem molt bé, que és el món romà, però en canvi en temes més de natura, mediambientals, ens és difícil posar-nos-hi. I agraeixo molt a la gent que ha vingut i volíem fer una mica com de debat, per veure com veiem totes aquestes preguntes que últimament ens fem molt i que cada vegada som tots més conscients sobre el medi ambient i com tot això canvia i si realment en època romana també n'eren conscients i també eren societats que eren coneixedores o com es relacionaven amb aquest medi ambient o amb els canvis climàtics o amb els canvis de les espècies, els problemes que podien tenir amb les collites. I una mica, farem un parell de preguntes així per fer una mica de debat, el que us volia preguntar és que si realment, tot i que aquest terme de la sostenibilitat és molt recent, quan penseu que podem parlar d'una consciència social sobre el medi, sobre la sostenibilitat ambiental? Quan és el moment que ens comencem a fer aquestes preguntes? Què és el que ho provoca? Potser abans era culpa dels governs i ara som més conscients que no és culpa dels governs?
romans eren uns grans enginyers i, per tant, tenien una capacitat impressionant per modificar el paisatge i adaptar-lo a les seves necessitats. Clar, si arriba un moment que tu estàs modificant el paisatge i estàs canviant les condicions, doncs sempre hi haurà algun perjudicat. Per tant, jo crec que una societat que es va desenvolupant, que canvia el paisatge, que hi ha gent que per culpa d'això té problemes, també buscant informació, també em vaig trobar una informació que deia que, per exemple, a Roma, a l'hivern, era una ciutat molt contaminada perquè clar, s'escalfaven amb llenya i segurament que cremava malament i també hi havia gent que tenia molts problemes respiratoris també per culpa d'això. Per tant, a partir del moment que hi ha una societat prou complexa que comença a modificar el paisatge i comença a haver-hi problemes per culpa d'això, doncs jo crec que sí que a partir d'aquí es pren consciència que estem fent alguna cosa que està canviant el medi ambient. El que passa que a l'època romana el planeta era molt més gran. No és que fos més gran, però hi havia molta menys gent. Per tant, també, un altre exemple, a l'època romana la pesca que hi havia a la zona propera a Roma va haver un moment que va escassejar, perquè es pescaven tants peixos que hi havia tanta demanda que faltaven peixos. Llavors, en comptes de preocupar-se de què fem, què podem fer perquè hi hagi més peixos, el que van fer els romans era importar-los d'altres llocs, del sud d'Itàlia, de Còrsega, de Sardenya, i vinga. És a dir que, clar, aquí encara jugaven amb avantatge. La diferència amb nosaltres és que ara se'ns ha quedat petit el planeta, perquè som molta gent. Aquesta és la meva opinió. Sí, no ho sé. Aquests arguments sempre poden... Aquests arguments sempre pots anar cap a una banda com a una altra. Jo fins i tot crec que ara el concepte aquest encara està molt poc assumit. Vull dir que, a diferència d'ell, una cosa és entendre la natura, però molts cops aquest entendre la natura és per explotar-la més. O sigui, tradicionalment, la meva organització, això que posa aquí baix al CSI, l'àrea, diguéssim, d'estudiar la natura es deia recursos naturals i es deia recursos per aprofitar-los, entendre les pesqueries, entendre els boscos, entendre la fusta. Llavors, això del concepte gairebé infinit de recursos naturals, jo crec que fins i tot ara encara no està assumit a les limitacions. Potser conceptualment o sigui, intel·lectualment, potser a Roma també n'hi havia que ho justificaven, o els afectats potser ho patien, d'exhaurir recursos o de transformacions, però em sembla que a mi dubto que la consciència fos molt elevada perquè històricament, diguéssim, no ha sigut pas el motor, diguéssim, em sembla, del desenvolupament, tret de potser algunes cultures minoritàries, però dels imperis. Els imperis em fa l'efecte que no han anat mai cap a la sostenibilitat. Però bé. Lliga una mica amb la següent pregunta que volia fer-vos, que és una mica això que dèiem, potser ara sí que sabem que si anem a buscar recursos més enllà ja no podem arribar, i per tant, fins a quin punt ells, o en èpoques històriques, es coneixia, per exemple, el medi, fins al punt de saber com podia afectar, doncs, evidentment, un volcà no, perquè això ens va ensenyar molt Pompeia, però, per exemple, tots aquells minerals, el plom, tu n'has parlat, que generaven malalties, o que els fongs podien provocar malalties, o fins i tot matar-nos, o una mica totes aquestes característiques que podien desprendre del món natural i que feia que potser explotessin més aquell tipus d'espècie o aquell element que justament per conèixer el medi i com ells vivien en aquests entorns. Començo jo, que en sé menys, i ho deixarà més clar tot això. No, jo em fa l'efecte que
sigui, els romans eren una civilització excepcional en coneixement, no? I segurament moltes coses també s'han perdut pel camí d'aquest coneixement, no? Els que ja comencem a tindre una edat, jo quedo sorprès de com es perd el coneixement, no? Avancem molt, però també oblidem molt. I és probable que moltes coses s'hagin perdut, perquè, clar, també hi havia una transmissió molt de persona a persona, suposo, i llavors molta cosa que no ha quedat escrita o registrada amb cura s'ha perdut. Després, el coneixement dels metalls i la metal·lúrgia era molt gran. La toxicitat, no sé fins a quin preu, clar, una societat que tenia molta mà d'obra, diguéssim, amb esclavisme, no sé si es preocupava gaire, diguéssim, de la salut dels treballadors, no? La mineria que feien, que ha tingut tant impacte, desconec els procediments exactes, però semblava que feien, en el cas del plom, fonien al mateix lloc, no? Posant-hi llenya i cremant molt, i esclar, matent molta pol·lució, i ho feien a gran escala. Llavors, Europa està infestada de metalls romans per tot arreu, llocs que no hi van arribar. Vull dir que jo crec que pel que els interessava el coneixement segur que era profund, no? I els temes de toxicitat, suposo que, no sé, almenys amb allò que es veu a les pel·lícules que havies d'anar tant en compte que no et donguessin passaport, doncs devien també entendre-ho bastant. No sé, això és broma. Però, en general, les societats que han viscut molt en contacte, molt més en contacte amb la natura que ara, no? La tecnologia també ens allunya de la natura i hi ha un desconeixement individual. Aquí sempre hi ha un tema que és l'equilibri entre el coneixement individual de les persones i el coneixement col·lectiu. Ara, encara que no ens ho sembli, som molt més ignorants individualment amb la societat que té més coneixement segur de tot de mai de la història del planeta, no? Però, esclar, el que una persona pot aprendre respecte al que genera de coneixement a la societat és tan enorme que inevitablement som individualment ignorants. I en societats més simples suposo que això estava més equilibrat, no? En el cas dels romans probablement estaven més propers a nosaltres, potser per l'estructura que tenien i l'organització, que altres conjunts en què la persona té un pes específic més gran, no? Respecte al conjunt. Però vaja, no sé, tot això és improvisació i sobre la marxa. Només afegiria que de fet els romans el que feien, potser el que els va fer tan poderosos i tan importants és que no despreciaven el coneixement adquirit d'altres cultures que van acabar sent absorbides per l'imperi romà, com per exemple els grecs. És a dir, tota la medicina romana ve dels metges grecs, que de fet a l'època romana els metges grecs eren els que tenien més prestigi. Si tu volies operar-te d'una cosa, si eres ric, te'n feies operar per un metge grec i tenies més possibilitats de sobreviure que si ho feies per un altre. I aquí una mica és això, no? Jo crec que els romans potser és la primera cultura que es van adonar que podien transformar el món d'alguna manera i que potser, com deia el Jordi, que s'assemblaven més a nosaltres en aquest aspecte, que d'alguna manera ja es veien com una mica per sobre de la natura, en contraposició a cultures més arrelades a la natura, i potser només conservaven aquest aspecte pel que fa a l'agricultura, per fer ofrenes, per tenir una collita més productiva, etc. Però és una societat que s'acosta molt a nosaltres. I després també aquesta consciència
també mediambiental. Doncs jo crec que aquí a Badalona també tenim una prova de que també es preocupaven per certs aspectes que també ens preocuparan ara mateix a nosaltres. Si baixeu a baix, veureu que tenien un sistema de clavegueram, per exemple, que hi ha moltes ciutats de països subdesenvolupats que no poden ni somiar, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, eren totalment conscients de que hi havia coses que no podien conviure amb les persones. Per tant, en aquest sentit, sí que tenien un sentit, una consciència de que calia treure, en aquest cas, diguem-ho així, la merda, perquè si no ens posarem malalts. Si algú vol fer alguna pregunta o vol fer algun comentari, estem ja molt cansats. Si no, doncs res. Jo crec que queda bastant clar que si s'assemblen a nosaltres és que eren poc sostenibles, no? Potser els romans, o va ser el principi del final. Doncs res, moltes gràcies a tothom i acabem aquí, seguirem demà. Moltes gràcies.